Estimant nins i nines d'arreu del món, pels que encara no me coneixeu, jo som el Pare Noel i cada any rep milions de cartes de tots els infants del món que me saluden i me demanen regals. M'encanta rebre les vostres cartes, especialment si tenen dibuixets. Però jo tot sol no les podria llegir a totes. No vos podeu ni imaginar la feinada que hi ha. Per això tenc els meus ajudants follets, que m'ajuden a classificar les muntanyes i muntanyes de cartes que rebem i a mirar si vos heu portat bé durant tot l'any, tant els més petits com els més grans. Cada un de vosaltres teniu un llibre signat, on els follets apunten moltes coses i ho tenen tot ben controlat. Després me fan un resum i m'informen de les coses més importants. Sé que tots intenteu fer la màxima bonda possible, encara que qualque vegada no ho aconseguiu, però bé, jo sé que les intencions són bones. Aquest 2020 ha estat un any molt complicat per tot el que hem viscut, però estic content, perquè vos heu cuidat els uns als altres, heu fet costat als vostres familiars, amics, veïnats i comerços locals. D'aquesta manera heu fet poble com mai. Esperem que tot això et solucioni aviat i puguem tornar a fer quedades de molta gent, que mos puguem tornar a abraçar i a besar. Ai, que ho enyorda molt. Tornem al tema principal. Una vegada que els follets han llegit totes les cartes, comencen a preparar i empaquetar tots i cada un dels vostres regals. I ho deixen tot a punt dia 24 de desembre, la nit de Nadal. És el dia que tinc més feina jo. He de voltar per tot el món repartint tots els regals que m'heu comanat. I enguany, que ha estat un any tan estrany, els meus follets m'han dit que molt de nins i nines de Manacor, d'Esport, de Sillot, Som Macià i Cales passaven pena que no vos arribassin els regals. I doncs ja vos dic jo que no passeu tanta pena, que me posaré la mascareta i els meus guants embatomat de solució hidroalcohòlica i baixaré per la vostra ximonea, si és que encara en teniu, perquè molta gent va amb aquestes de pellets que no fan ni font, ni fum, ni res. Si no, entraré per la finestra. I si no pas per la finestra, tenc una altra solució. Gràcies, Jaumet. Veus? Jo tenc la clau que obri totes les portes. Per això me diuen Santa Claus. Bé, ha arribat l'hora de partir. Aquí és. Enguany vos volia enviar aquest missatge perquè no he pogut passar personalment pels vostres pobles a recollir les cartes. Però no passeu pena. Gràcies, perquè m'han arribat totes. Només vos demanaré una cosa, que vos porteu tan bé com enguany i que vos estimeu molt. I ara crec que me deix... Gràcies, ma mare. Sempre pensen tot. Ara sí. Adéu a tots i totes. Bon Nadal i bones festes! Ho, ho, ho! Adéu, oh, uau! Ja que som el toc de vida aquí dalt! Au, vinga, amunt, amunt, que tenim molta feina avui! Ho, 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 ho!